Hola, amiguets i amiguetes. Torno aquí per explicar-vos un conte meravellós. És una creació de Walt Disney. Bambi. Espero que us agradi molt. Els ocells volaven molt de pressa. El conill, l'os rentador, l'esquirol i el ratolí van corrents. Però cap a on van? Se'n van a veure quelcom meravellós, un cervató que acaba de néixer. És aquí, al costat de la seva mare. El conillet Tambor i tots els seus amics estan molt contents. En Bambi, el cervató, els mira amb uns ulls molt grossos. En Bambi descobreix el món. Quins animals més estranys, aquests que pensen cap per avall. I qui sou vosaltres? Som les sarigues. Quina flor més rara! Bon dia, flor. No sóc pas cap flor, sóc una mofeta. Doncs per mi, tu seràs la flor. Ai, diu en Tambor, que em peto de riure. Calla, respon la mofeta. Ja m'està bé que en Bambi em digui flor. Un dia, a la vora d'un llac d'aigua clara, en Bambi veu una carona amiga. «Soc la felina», diu ella. «Jo sóc en Bambi», li respon ell. Lluny d'allà, prop del bosc, en Bambi troba un cérvol enorme, bru i orgullós. Bon dia, Bambi. Sóc el teu pare, el rei del bosc. Un matí, en Bambi té molt fred. Una cosa blanca cobreix els camps. Què és això? És neu, li contesta un esquirol. Som a l'hivern. L'aigua del gran llac sembla un mirall. Som-hi, li crida en Tambor. Un Bambi es deixa anar i cau. El gel és relliscós, li explica en Tambor rient. Au! Però la primavera torna un altre cop. L'herba és verda i les fulles fresques. Els conillets ballen a sota els arbres. La felina i en Bambi es tornen a trobar a la vora del gran llac. Ja saps la gran notícia? Xinxiueja l'esquirol en Tambor a cau d'orella. Han vingut tots els animals del bosc. Què deuen mirar? Quelcom meravellós? En Bambi és pare. Hi ha dos cervatons que juguen al costat de la felina. I aquesta és la història d'en Bambi i la felina, que ja tenen dos cervatons. Molt bé, bonics. Espero que us hagi agradat.